Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de The Conjuring House. Esperem que el bitxo que ja no estigui més a la zona, ni a cap lloc que l'haguem cremat amb aquell objecte. Per fi. En aquest cas hem aconseguit la clau de Piscis. En principi, crec recordar que era per pujar el volum. Ara, si m'agrada més, si m'espanto. En principi és per pujar aquí dalt. Per tant, és el que faré. És el que faré ara. Potser m'he posat massa volum. Crec. Mira. És que sóc lerdo a vegades, eh? Vaig a mirar vídeos per saber com resoldre l'anterior problema. Vaig descobrir que es podien obrir calaixos, efectivament. Això, en principi, amb un jugador tan experimentat com jo, això ho hauria d'haver resolt fàcilment al principi de la primera partida, de fet, però crec que ho vaig provar, ho vaig comentar, vaig dir, curiós, no es pot obrir. I en aquest cas, és aquesta la puta porta de Piscis. Val, abans aniré a donar una volta per aquí. Perquè la dificultat era terrible abans de... Totes estaven tancades, oi? Sí, tancada. Aquesta també estava tancada. Sí, doncs em queda només la porta de Piscis. En fi, provarem. Entenc que el no apareix el bitxo per cap lloc. Entenc que és més aviat una zona per... No veig una merda. Per explorar. Aquesta. Mira, una bateria allà al fons. Aquí, una taula. Una taula de Ouija fijíssim. Val, entenc que... Hola? Jo passo, vull dir, això ja... Val, aquí tinc... una ouija. Val. En principi, el loft, que ja sabem on collons cau, estem bastant segurs que hi ha un lloc allà per guardar la clau. El locker, que això és com la guixeta o una cosa així. Hem de parlar amb el tal Elwins, l'esperit, evidentment, apalmat, per preguntar on el codi d'accés. És meravellós, entenc que serà el codi d'aquesta capsa d'aquí. I abans hem d'utilitzar objectes relacionats amb... Ah, mira, gràcies. Bueno, ja ho heu vist. Les estatuetes que va portar d'Àfrica. Alguns... Haureu de buscar les estatuetes aquestes. Ah, Déu meu, que no estiguin en llocs aleatoris, sisplau. Imagina estranya. Va, aquest tio tenia... necessitats estranyes. Per què camines tu? Encuentra un puntero de Ouija. A la Piscis... Aquí no em diu res, cap novetat. Val. Exploració time, molt bé. Això es pot obrir. Hòstia, tio, sento els veïns. Ah, mira. Shit. Val, sí, deu ser aquest codi, el que m'ha de dir l'esperit del tio. Tancar des de dins. He de prioritzar ara mateix trobar un lloc on guardar, per això, eh? Per això ja sabeu què passa. Hòstia, aquí hi ha moltes habitacions. Ah, hi ha una porta, una cosa... Una escala per pujar. Hola. Crec que tiraré per aquí. Hola. Tancada des de dins. Espero que no vingui cap monstre encara. Ok.
que els monstres siguin d'un altre tipus, que no siguin com el d'abans. Hòstia santa. Ah, porta. Adéu, està un pèl atrotinat això, eh? Guai. Per aquí hi ha una llum aquí. Quin sentit té? Cap ni un, crec. Bé, seguirem, tu. Aquí una porta, entenc que... Aquí això era una porta, també? Això què era? Ah, un pom. Val, aquesta... Sí, és man... és mansió 2. El mateix que hi ha baix i a dalt. Diferent, per tant, més possibilitats de perdre't. Està plovent. Però per què no trenques una finestra? Oh, bateria. Oh, res. Oh, res. Oh, hola. I need to find a way to cut it. Una serra per metalls. Encara no he trobat el safe, per això m'espanta una miqueta. Hola. Oh, shit. Joder, comença a patir, eh? Val, amb clau des de dins. S'he donat tota la volta. I en collons estic jo ara? Això és una altra puta zona, tio. Bueno, no ho sé, eh? Amb clau... Sí, tio, és que és una altra puta zona. No hauria d'estar aquí, oi? Oh, shit. Oh, Déu. Oh, it's closed. I need a crowbar to force the door open. Val. I tu què ets? Un quadre molt lleig. Què és això? Una textura mal feta. Oh, shit. I aquest d'encis? Espera, eh? És que no veig res. Armari tancat. La clau de l'armari. Bé, col·legues. Em demanem massa, eh, crec. Demaneu massa. Estic perdudíssim, extremadament perdut. O què és això? I això? Un lavabo. Val, guai. Bonica decoració. Una porta secreta per fer marranades. Bé. Doncs res, passarem per aquí baix, oi? Ningú t'ho ha demanat. No hi vagis, és la mort, segura. No crec, eh? Està molt tranquil tot. Ah, mira. És l'habitació d'abans. Molt bé, Arandur. Ets un mestre descobrint coses secretes. Aquests diambús no m'agraden mai, però... Tinc que els han de posar pel misteri. Puta merda! Misteri, sí, iupi. Ai, per favor, per l'amor de Déu.
No hi arribo, molt bé. Oh, un tio. Oh, it's Taylor. What are you doing here? Què fot aquí? No hauria de ser aquí, crec jo. Ni ell, ni jo tampoc. Encara no he trobat el save, a cau un déu. Let me go. Oh my god. Oh my god. Hola. Taylor, wake up. Wake up? What the fuck? Pues és un cadàver, no veus? Oh, no, it's too late. He's dead too. Holy moly. Oh shit. Oh, vime merda puta buho. Oh my god. Oh shit, adéu porta. Va, és igual, passa d'ella, ignora-la. Que se'n mengen els bitxos, ja n'han... Oh, Déu meu. Oh, llanterna. Oh, no sou una merda, home, llanterna. Aparta això. Pot apartar això? Com s'aparta això? Tanca llum, no passa res, tu tranquil. Oh my god. Joder meu. Necessito un bypass. Veig cap aquí? D'acord, et faig cas. Oh, no ho sé si fer-te cas. Què és això? Ah, la llum. Bueno, i ara què? Guai, no puc sortir d'aquí, eh? Jo crec que hauria de poder sortir per aquí, aquesta merda d'aquí. Però no em deixa moure aquest tronyot i passar per l'escletxa. Una escletxa que d'altra banda és enorme. Potser he d'agafar la clau, igualment. Però sí. Wow. D'acord. What the fuck? Let me pass, ara sí, eh? Pues tampoc. Val. I ara què? Ah, ara sí que puc moure això. Hòstia puta, tu un altre cop? Sorpresa. Big surprise, un altre cop, un cop més i no he creuat. És meravellós. Ah, bé, doncs el primer objectiu ara és buscar lloc per guardar. Abans de trobar res més, perquè ara mateix de què està al cul del món. Notes, sí, evidentment, la clau de Pisces. No he guardat, això vol dir que començo de nou. Visca, Arandur, ets gloriós i misteriós alhora. No és res, busca l'eternitat a base de resoldre puzzles mentre et persegueixen els fantasmes. Porta oberta. Mare meu. Val, companys, companyes, estic buscant les denúncies de salvació. Hosti, tu quina habitació més merdosa, col·lega. Oh, Déu meu.
Oh, Déu, val, d'acord. Potser no estic fent bé, eh? Igualment colar-me pels llocs un altre cop, així, estrets i de més, però... La intenció és... sortir-ne d'aquesta, mira. D'acord. Me cago en la puta. Oh! Hòstia! És una cosa rara. Tanca aquest i obre l'altre. Vale, així m'agrada. Això, això... Això no és res. Nasti de plàstic. Porta oberta? Perquè és... perquè està... Ah. Curiós. Val, doncs he obert una altra porta. Molt bé, i ara què? Falten els objectes. Entenc que falten tots els objectes. Meravellós. Aviam, per on podria començar? A part de per trobar la meva missió principal. Aquí he anat. Una capsa. I s'hi ha de deixar apretat? Oh... Va, el talisme de protecció, com els faig servir? És el mateix de l'altre cop o és diferent aquest? Aquesta habitació és igual de merdosa, mira. Guai. Yes, aquest em sona. No aniré per aquí, no ho tornaré a fer. I aquesta deu ser la mateixa, però al revés. És un lleig. Vale, això què? I tu què? Per què tens aquesta pinta? Jo, la idea realment era anar a buscar directament el... Això és per després, eh? Quan trobi la d'encis... Hòstia puta, quin susto. Com Déu. Malparits. Oh, més clau de càncer. Aquí no em puc entrar. Vale, però jo almenys ja sé com es troba i què puc fer per aconseguir-la. Mira, una altra... Això m'anirà superbé. Ha sonat per aquí dalt. Hòstia puta, tio, els sons encara em posen dels nervis. Això ho heu provat o encara no? Sí, atascada, molt bé. Ai, per favor. Necessito un save. Necessito un save. Sí, això ho he vist no fa gaire. Com puc fer servir el... Això és l'entrada, de fet. Atascada encara, sí. No he fet res que sigui de mèrit. Val, on collons està la part per gravar? Perquè n'hi ha d'haver alguna, no? Entenc. N'hi ha una, oi? Això? Tancada amb clau? No és... Geminis. Val, d'acord, més claus. No sé la il·lusió que em fa. Sembla que hi ha més claus. Val. Joder, col·lega. Deixa'm en pau, home.
tancada, més claus. Bé, però el misteri segueix igual. On està la tendència de guardar? Aquesta porta ja l'he obert. Sí, aquesta porta ja l'he obert i no la vull tornar a obrir. Epa, vinc d'aquí, per tant... He girat mitja volta, he fet mitja volta, però... Vale, aquí tampoc està, llavors he de guardar, on està? Oh, merda. Estic desesperat buscant coses en aquest joc i no trobo res mai. En cap moment. Deixeu-me gaudir del joc, home. Vale, aquesta era una de les situacions... Hello! Guai! Almenys... Som aquí? És que porto la hòstia d'hores jugades amb aquest joc. I realment no és que hagi avançat gaire. Només he cremat una peça d'aquelles, entenc que hi ha tres més. Però vaja, almenys som aquí. Què faig? Deixem aquí l'episodi. El següent el començarem un cop tingui la clau agafada i començarem a córrer cap a algun lloc. I que aviam on està. De moment deixem aquí. Ja sabeu, si us ha agradat l'episodi, compartiu el vídeo, deixeu-me la veu maco, fixeu, bueno, fiqueu comentaris, escriviu el que vulgueu de la vostra vida i miracles. I fins una altra. Adeu!